I jo crec que el fonamental per explicar per què som comunistes i per què els comunistes ens organitzem en un partit és definir la qüestió del poder. El Partit Comunista és el que ha d'organitzar la revolució de les grans majories, la revolució proletària, la revolució obrera, per conquerir el poder. Estem reconstruint aquest partit i reconstruint el partit que ha de servir per organitzar els nostres companys a la nostra classe. I organitzar-la per què? Organitzar-la per fer la revolució. Perquè el nostre objectiu és fer la revolució i el nostre objectiu és construir el socialisme. I és el context de l'imperialisme, l'imperialisme que és el capitalisme dels monopolis, d'un imperialisme en una profunda crisi, una crisi que s'expressa de multitud de maneres i que s'expressa fonamentalment amb una accentuació brutal de la violència. El capitalisme està en una fase molt agressiva en la que els drets conquerits durant els anys 70, 60, 70 i 80 estan sent eliminats de forma accentuada. Augmenta la repressió impedint o vulnerant el dret a manifestació, el dret a reunió, etcètera, etcètera, etcètera. I això no és una qüestió d'un govern que sigui més reaccionari o menys reaccionari. Aquí la qüestió és que el capitalisme, per tal de sobreviure, per tal d'afiançar-se, necessita d'articular cada cop unes mesures repressives més i més fortes. I el capitalisme en crisi a nivell internacional, aquest capitalisme imperialista, necessita de la guerra per seguir acumulant i per seguir amb la tendència d'acumulació i de capital. La Mediterrània s'ha convertit en un camp de guerra. I si analitzem els darrers 20 anys de l'imperialisme, del capitalisme, dels monopolis, veiem com la Mediterrània és un camp de guerra. I ho hem vist ahir a París. L'any que ve serà l'aniversari, el 30 aniversari del referèndum de l'OTAN. I el poble de Catalunya va dir no a l'OTAN. Com pot ser que aquest any, que han hagut les maniobres més grans a l'estat espanyol, on unes maniobres on han vingut tots els països de l'OTAN, que s'estan desenvolupant encara, a Catalunya l'única expressió, l'única mobilització que ha marcat clarament la seva oposició a l'OTAN, la seva oposició a les guerres imperialistes, fos una concentració que va fer el comitè antiimperialista fa 2 setmanes. Que en aquest país que fa 30 anys es va dir no a l'OTAN, avui aquestes esquerres estiguin callant, estiguin en un silenci còmplice, mirant cap a una altra banda, mentre a Síria, mentre a Palestina, mentre a Líbia, mentre a tot el Mediterrani, el feixisme islamista, finançat, armat, creat per l'OTAN i per l'estat sionista, està cometent crims que jo crec que mai ens hauríem imaginat que es poguessin fer i que te'ls trobes a YouTube penjats, i et trobes com assassinen a 200 nens. I, a més, aquests feixistes, que són el Daesh i totes aquestes bandes takfiris, aquests feixistes, alimentats per l'OTAN, armats per l'OTAN, armats pel govern de França, pel govern d'Hollande, són teòricament combatuts pels mateixos que l'armen. Però quan els avions van a bombardejar el Daesh, estan bombardejant les infraestructures de Síria. Llavors, com pot ser que aquesta esquerra que tenim en aquest país calli? I llavors aquí hi ha una reflexió. I aquí la reflexió és la responsabilitat històrica fonamental dels i les comunistes. La responsabilitat històrica dels marxistes-leninistes en articular un moviment ampli de classe contra l'OTAN, contra les guerres imperialistes i en la recuperació de la bandera de la pau. Perquè l'única forma que tindrem d'avançar
És en funció de que siguem capaços d'incorporar a cada cop més sectors de la classe obrera i sectors populars a lluites de classe, a lluites sota bandera dels treballadors i les treballadores. Perquè si no fem això, seran altres, seran sectors de la burgesia, seran sectors integrats o que van darrere de la burgesia, els que aixecaran les banderes perquè la classe treballadora lluiti per la burgesia. El Partit Comunista està en un moment de construcció. De construcció, a més, jo m'atreviria a dir de construcció accelerada, tant en lo quantitatiu com en lo qualitatiu. I el nostre repte avui és ser capaços de que el Partit Comunista sigui entès com l'eina necessària i imprescindible per fer avançar les lluites.